Sabies que les franqueses... L'esport no descansa mai? Tenim més de 40 entitats i clubs on tothom té el seu lloc. Des dels pavellons fins als camps i als nostres camins, cada tarda s'omple de vida. Aquí aprenem que jugar en equip és sumar forces per un objectiu comú. Perquè quan ens ajudem i col·laborem, arribem molt més lluny. I quan entrenes sol, aprens que la constància et fa superar qualsevol repte. Cada minut d'entrenament ens ensenyen a no rendir-nos mai. Guanyar és bonic, però el més important és el respecte per les regles i el rival. Portem amb orgull els colors del nostre club i la identitat del nostre poble. Fer esport a les Franqueses és créixer amb salut i compartir moments únics. Les Franqueses del Vallès. Som esport, som valors.